Aquest cap de setmana, Barcelona ja inspira Nadal. És ben present als carrers de la ciutat, que s'encenen amb totes les tradicions. Els llums de Nadal ja il·luminen Barcelona, que s'omple d'activitats per celebrar aquesta època tan especial. Els patins de la pista de gel fa dies que rellisquen, però aquest cap de setmana s'obren al públic les tradicionals fires de Santa Llúcia i de la Sagrada Família. També serà el moment de conèixer el pessebre d'enguany a la plaça de Sant Jaume. Una de les rodes del tricicle, Paco Mir, proposa uns pastorets del segle XXI, una versió sorprenent que capgira la història d'una manera molt innovadora. És la segona temporada de Pastorets i més D que ha creat amb l'Escola de Teatre Eòlia. És una explosió d'energia que revoluciona la imaginació de l'espectador, moderna, gamberra i per a joves i grans. Arriba als cinemes Rastres de Sàndal, dirigida i creada per un equip majoritàriament femení i basada en una novel·la d'Aixa Miró. Protagonitzada per Aina Clotet, narra la història de dues germanes de Bombai separades a la força durant la infància i que es retroben al llarg dels anys a Barcelona. Rodada entre els dos països, ja ha estat guardonada a Canadà i aborda temes com l'educació, les adopcions i la recerca de la identitat. Hi ha un festival de cinema que ha fet de les discapacitats físiques el gran argument de superació que tota pel·lícula necessita. És l'Inclús Festival. El Palau Macaya serà la seu de les projeccions de l'Inclús, que també premiarà les millors obres presentades. Entre elles hi ha Todos los sentidos, un curtmetratge on l'exgimnasta Almudena Cid s'enfronta a la ceguesa. ¿Qué cobra un director de fotografía que no ve? ¿Mitad de tarifa? O Gabor, un documental on el protagonista, un director de fotografia retirat, aconsegueix treballar en una pel·lícula 10 anys després d'haver perdut la vista. També es pot veure la història d'Eileen, cega, que mostra a Héctor sort que poden comunicar-se com qualsevol altre. Barcelona convida a passejar aquests dies. No ho desaprofiteu i gaudiu del cap de setmana.